Començo, doncs. Primer m'agradaria comentar que Papallones de tinta ha estat una obra guanyadora del primer premi de la segona edició del concurs transoceànic de poesia, homenatge a Clàudia Lars 2022. Clàudia Lars és una escriptora, poeta, periodista, editora, locutora, que fou i és també ara un referent internacional tant a El Salvador com a també Amèrica Central. Aquest concurs estava organitzat, i de fet també ara es deu continuar fent, per la xarxa de literatura salvadorenca de Barcelona, la Casa de Cultura del Salvador i Índole Editores. Llavors, aquest poemari que ha guanyat el concurs va estar presentat i això va guanyar el primer premi, i era un concurs dirigit a poetes, joves poetes entre 16 i 35 anys, tant del Salvador com d'Estats Units d'Amèrica, com d'Espanya, així com de Catalunya. Llavors, també m'agradaria recalcar que, malgrat que es tracta del guanyador de la segona edició del concurs, és la primera obra guardonada en català. Això és important també. Llavors, finalment, comentar que la xarxa de literatura salvadorenca de Barcelona el que vol fer amb aquest concurs és mantenir el contacte literari entre El Salvador i Catalunya. I finalment, dir-vos que l'editorial encarregada de fer aquesta edició ha estat Índole Editores. I no sé si voldries afegir alguna cosa més d'aquesta part de l'edició. Doncs jo ara passo a presentar el nostre poeta. Ell és l'Isaac Cos, nascut a Olot l'any 1991. L'Isaac és graduat en Humanitats per la Universitat Pompeu Fabra i té 2 màsters. Un màster en Teoria de la Literatura, Literatura Comparada per la Universitat de Barcelona, i el màster de Professorat, també per la Universitat de Barcelona. I actualment es dedica a ser professor a l'educació pública, a l'ensenyament secundari. Abans de continuar això, moltes gràcies per confiar en la meva presència aquí avui. Des que vaig conèixer la teva obra em va fascinar per la singularitat que té i que a poc anirem descobrint el perquè d'aquesta singularitat en aquesta presentació. Doncs ara sí, ja podem començar a comentar una mica més en detall què caracteritza Papallones de tinta que tenim avui aquí davant tots nosaltres. Bé, Papallones de tinta és un poemari. És un poemari que conté 50 poemes, ni més ni menys que 50 poemes. Isaac, m'agradaria preguntar-te, aquests 50 poemes, quant de temps t'ha portat a escriure'ls i, en general, preparar aquesta obra? Bé, molt bona pregunta, no? Jo sempre dic que aquesta és la primera obra, no? Però no és una obra d'iniciació perquè crec que és el resultat de tot un procés d'escriptura prou llarg com perquè sí hi ha una obra més o menys una mica madura, no? Són poemes que abarquen una cronologia del 2013 fins al 2023 i tampoc són els primers sonets que he escrit, no? Per tant, després d'una iniciació d'escriure sonets i després d'un procés d'aprenentatge vaig començar a escriure sonets ja pensant en un volum, no? En un recull. I doncs finalment, quan ja en tenia prous, vaig fer una selecció i em vaig quedar amb els 50 que m'agradaven més i aquest ha sigut una mica el procés. Moltes gràcies. Per tant, aquesta és una obra de gairebé 10 anys d'escriptura. Molt bé. Bé, es tracta d'un poemari de 50 poemes, però no és un poemari prototípic. També a poc anirem descobrint per què, no? Abans de continuar, m'agradaria fer una petita reflexió sobre què representa la creació literària en la nostra societat. Si ens remuntem als escriptors de l'antiga Grècia i de l'antiga Roma, per ells la creació literària
el mèrit de crear literatura, doncs se centrava sobretot en la imitatio, no? Què és la imitatio? Doncs és aquest art d'apropar-se als referents, no? És l'art d'apropar-se al referent literari, no? I per tant el mèrit dels escriptors de l'antiga Grècia i Roma era aquest precisament, que el teu referent fos, és a dir, que el teu poema, que la teva obra fos molt similar al teu referent, no? Això es va mantenir durant molts segles i llavors va arribar un moment en el romanticisme que això va començar a donar un tomb. A partir de llavors, el mèrit de la creació literària ja no va passar a ser tant aquesta imitatio, aquesta imitació, sinó que va començar a haver-hi un interès per l'originalitat, no? Per aquella genuïnitat, per començar a desmarcar-se, per començar a escriure coses diferents, no? Llavors, els poetes romàntics el que fan és desmarcar-se de les regles i comencen a exaltar aquesta novetat. Val? Llavors, aquesta idea de novetat ha arribat també fins als nostres dies. Avui en dia doncs, també es valora aquesta novetat en la creació literària, però sempre des d'un prisma d'observar les nostres referències. Quin és el nostre cànon, no? El cànon són totes aquestes obres clàssiques que ens han marcat i que ens han arribat avui com a referents. Llavors, dins el marc de l'àmbit poètic, una de les formes més clàssiques ha estat el sonet. Val? Permeteu-me que us faci 5 cèntims de què és un sonet. No? L'Isaac i jo, que normalment ens dediquem a ensenyar, doncs com ens agrada, no? Fer aquestes coses de fer 5 cèntims de què és un sonet. Va. Un sonet, com molts de vosaltres segurament ja us sona, és un tipus d'estrofa poètica d'origen italià. Normalment té 14 versos, és a dir, 14 línies. I aquests versos poden tenir un nombre variable de síl·labes. Normalment en la tradició italiana i castellana han estat en decasíl·labs, és a dir, que han tingut 11 síl·labes, però també hi pot haver sonets que són alexandrins, és a dir, que tenen 13 síl·labes. Tots els sonets es caracteritzen perquè tenen 4 estrofes. Dues estrofes són de 4 versos, és a dir, són 2 quartets, i les altres 2 estrofes són de 3 versos, és a dir, són 2 tercets. Llavors, pel que fa a la rima, normalment tenen una rima consonant, és a dir, que rimen tant vocals com consonants, i solen tenir una estructura mètrica també marcada, no? El típic, allò segurament us recordarem de l'ABBA, l'ABBA i aquestes coses, doncs en el sonet també hi ha aquesta estructura molt marcada. Una cosa que ens ofereix el sonet molt interessant també, no només pel que fa a la mètrica, sinó també és interessant pel que fa al contingut, no? Perquè aquesta estructura de 4 estrofes ens permet veure una evolució temàtica. El primer quartet presenta el tema del sonet, en el segon quartet s'amplifica i es desenvolupa aquest tema, en el primer tercet es reflexiona sobre la idea del sonet i al final és on hi ha la part més emotiva i la part en la qual el jo poètic o el poeta expressa el sentiment més profund. Llavors, com ja ha avançat abans l'Isaac, en aquest poemari tots els 50 poemes són precisament sonets. Això és el que hi podrem trobar. Llavors, aquesta forma no només ha servit i ens serveix per veure com a referent clàssic, és a dir, com un referent de literatura clàssica, sinó que sovint també ha servit com un mecanisme de pràctica poètica, no? Precisament perquè està molt acotat i ens permet practicar, tal com ha fet l'Isaac des del 2013, no? Llavors, et volia preguntar, Isaac, per què has escollit el sonet com a eina o com a estructura que caracteritza tot aquest poemari? Doncs el motiu, com tu dius una mica, és aquesta forma poètica que s'ha utilitzat des del segle d'or
des del segle XV, tot i que sorgeix realment amb Guido Cavalcanti al segle XIII, el sonet és una de les formes més utilitzades també com un instrument d'aprenentatge i de formació poètica. I, clar, ho ha explicat de manera molt didàctica la Laura, té aquesta estructura més o menys simètrica, i a més hi ha molts poetes, molts autors que han utilitzat el sonet per iniciar-se en la literatura i per iniciar-se en les seves obres poètiques. Una de les primeres obres de Josep Carner és el seu recull de sonets. Tenim, per exemple, autors com Josep Maria de Segarra, un autor superimportant, ja ho sabeu, en la literatura catalana també, que com a obra de formació poètica va escriure més de 300 sonets, tot i que no es van acabar publicant en el seu conjunt. I per acabar aquesta mostra d'exemples, Mercè Rodoreda, que la coneixem tots com a una narradora, amb novel·les tan importants com La plaça del Diamant, fa uns quants anys s'han tornat a publicar els seus sonets. Per tant, Mercè Rodoreda també havia escrit poesia i també s'havia iniciat amb el sonet o havia utilitzat aquesta forma. Per tant, una mica és aquest el motiu. Molt bé, moltes gràcies. Per tant, és una bona manera d'iniciar-se en el món poètic. I de quina manera t'has iniciat en el món poètic? Per què? Doncs perquè aquest poemari no només és un simple recull de... simple, com si fos simple, com si fossin simples... No, disculpeu. Aquest poemari no només és un recull dels 50 sonets originals de l'autor, sinó que a més aquí l'Isaac ha fet una mena de joc poètic. És a dir, cada un d'aquests 50 poemes que ha escrit va acompanyat d'un altre sonet escrit per un autor consagrat normalment o reconegut de la literatura. Per tant, veurem que a cada pàgina d'aquest poemari tenim un poema de referència i després tenim el poema de l'Isaac. Sí, després, amb més cura, tinc un apartat en el qual explico això amb deteniment, ja hi tornarem. Per tant, doncs això, l'Isaac s'ha inspirat per cadascun dels seus sonets en un altre sonet de referència. Isaac, quina intenció hi ha darrere d'aquesta voluntat de relacionar poemes inèdits amb poemes de diferents autors? A veure, pot semblar que és un joc complex, com tu deies, aquesta forma tripartita, amb 3 columnes. Per això el format del llibre també és una mica típic, és apaïsat, com heu pogut veure ara quan ho hem ensenyat. Aleshores, el motiu pel qual jo vaig utilitzar aquesta estratègia, en primer lloc, era per utilitzar una citació bibliogràfica. Ja sabeu que és habitual, quan llegim algun llibre, que al principi de tot hi ha una citació d'algun altre autor que ha inspirat aquell llibre, i en poesia també es fa molt, que abans d'un poema hi ha la citació d'un altre poema d'un altre autor que ha inspirat aquella peça. Doncs una mica la idea era aquesta, emparentar els meus poemes amb altres obres que jo havia llegit, que creia o crec que tenien alguna cosa en comú, o ja fos per la temàtica, per les paraules escollides, per la forma, etc. I per tant, vaig pensar que era una manera interessant. I llavors vaig buscar un joc literari per tal de relacionar el meu poema amb l'original que jo estava citant. Al final,
hi ha tot un pròleg que explica tota aquesta història, no entrarem en detalls perquè si no aquí us tindria fins demà, no? I tampoc voldria fer spoilers i avançar massa el contingut del llibre, ara que està tan de moda això dels spoilers, no? I sí que és veritat que hi ha un joc al darrere que fa que, o que explica per què hi ha 3 poemes en cada pàgina. Però la idea, com a mínim, és aquesta, que quan llegiu aquest llibre, si el llegiu, si us voleu atrevir, és que quan llegiu el poema tingueu un referent de la literatura en el qual jo m'he basat o em podria haver basat per escriure aquest poema. Això també casa molt bé, també amb la teva formació en teoria literària, que al final tens aquests referents i és molt interessant poder-hi fer aquesta mena d'homenatge. De fet, m'agradaria destacar alguns dels autors que podrem trobar en aquest recull. Hi trobem sonets de, per exemple, Guido Cavalcanti, Francesco Petrarca, Dante Alighieri, Garcilaso de la Vega, Lope de Vega, William Shakespeare, Luis de Góngora, Pere Serafí, John Keats, Guerau de Liost, Joan Brossa, Francisco Quevedo, Maria Mercè Marçal, entre moltíssims altres que ja anireu descobrint si teniu el plaer de llegir aquest llibre. També et volia preguntar com ha estat el procés per seleccionar exactament quins sonets, i quins sí i quins no, quins sonets han esdevingut aquesta font d'inspiració directa per la teva creació literària? Doncs bé, quan escrivim moltes vegades tenim sempre el que es diu un hipotext. Tenim textos, llibres al voltant de la taula per activar una mica la imaginació, la sensibilitat poètica, i tots aquests autors són vells coneguts meus, com tu deies, de la meva formació, de la carrera, del màster, del cànon literari, el que coneixem la tradició com la tradició literària. Per tant, no és que els hagués d'anar a buscar, sinó que més o menys els tenia presents i no necessàriament em vaig posar a escriure poemes després de llegir-los a ells, però sí que a l'hora de teixir, de formar aquest llibre, sí que vaig anar a buscar aquests autors que em sonaven. No necessàriament em van servir a mi d'inspiració directa, però sí que qualsevol lector que li agradi la poesia, que conegui una mica aquests autors, ja ell mateix els podria haver relacionat també, perquè són poemes que quan jo els he escrit fan venir a la ment aquestes altres obres. Per tant, pot ser una influència en les dues direccions, prèvia o posterior. Molt bé, fantàstic. Doncs, què crec que fa especial aquest poemari en concret? L'altre dia parlàvem que aquest poemari d'alguna manera és una obra experimental, Té una part de repte innovador i també enginyós, i relacionat una mica amb el que deia abans, d'aquesta creació literària. Està tot inventat? Avui dia sembla que sí, però aquest poemari en qüestió demostra que no està tot inventat. I és que m'agradaria remarcar la inspiració literària com una doble vessant que té aquest poemari. Per una banda, tal com hem comentat, cada poema té una inspiració temàtica. Però és que no només una inspiració temàtica per un altre poema, com parelles de poemes, sinó que en el tema o en l'ànima de cada poema hi trobem una relació directa amb l'altre. En quin eix vertebrador? Doncs això cada lector ho haurà de descobrir, És a dir, que hi ha un fil conductor, hi ha una semblança entre el poema de referència i el poema d'avisat, de l'autor. Pel que fa al tema, pel que fa a l'emoció que ens evoca, ho anirem descobrint a mesura que ho llegim i també en el tastet que farem després. Per tant, per una banda hi ha un tema de fons, de temàtica. Per altra banda, m'agradaria també destacar la peculiaritat formal, és a dir, la forma, l'aparença d'aquests poemes.
Això és una de les parts que a mi em va cridar més l'atenció quan vaig descobrir el teu poemari, i és que tal com mostraves abans... Espera. Gràcies. Tal com mostraves en cadascuna de les pàgines, d'aquestes pàgines en horitzontal, tenim a la part central el sonet d'inspiració d'un autor. Després, a la part de la dreta, tenim el sonet que ha escrit el nostre poeta, l'Isaac, i que per tant té una relació temàtica que haurem de descobrir. I després, a la part de l'esquerra, veiem una mena d'esquema, com una mena de sopa de lletres, que d'entrada podem pensar, què és això? Doncs l'autor, el que ha fet aquí, l'Isaac, és que ha fet coincidir cadascuna d'aquestes lletres del seu poema original al poema de referència o viceversa. És a dir, que no només hi ha un fil conductor temàtic, sinó que també hi ha una clara relació formal. I per tant, aquesta mateixa estructura tant la mantenen el poema de referència com el poema nou. Caram! Com te n'has sortit, Isaac, per fer aquest exercici, no? Perquè, esclar, d'entrada impacta, no?, aquest exercici formal. Com ho has fet, com ho has articulat, aquesta pràctica formal, per relacionar aquestes lletres en comú? Bé, a veure, sabeu que estan molt de moda els sudokus avui dia, no? Aquesta mena de jocs, no? Matemàtics, combinatoris, doncs no deixa de ser una forma de combinació. Vosaltres abans comentàvem que el sonet és un engranatge poètic que està format per una estructura molt fixa, 14 versos, 4, 4, 3, 3, no? Sembla una alineació de futbol, pràcticament. Que aquí hi ha algunes persones del públic que són molt futbolistes, no? Els agrada molt el futbol. I, doncs bé, és un mecanisme d'engranatge al final, no? Un mecanisme de combinació poètica. I aquest joc a mi em servia també per... creia que era oportú de fer-lo en aquest recull perquè posava més en valor aquesta estructura de la forma poètica del sonet. I a l'hora de fer-ho, doncs, em vaig basar també en llibres experimentals, com ha dit la Laura. A veure, hi ha un grup francès de creació literària, el grup Tel Quel, liderat per Raymond Queneau, que té un llibre que és 1000 miliards de poèmes, que vol dir 1.000 milions de poemes, traduït al català, i que amb només 100 poemes, amb només 100 sonets, aquest autor francès edita el llibre d'una manera que es pot aixecar com una tira cadascun dels versos de cada poema i per tant són 100 poemes que es poden combinar entre ells per donar lloc a una multiplicació exponencial de resultats possibles. I això és una mica el que vaig fer jo comparant aquests dos poemes, fent aquesta superposició, bàsicament, i vaig veure que hi havia aquestes lletres, aquests caràcters que coincidien i que si eliminava la resta del text quedaven com una mena de vestiment, quedaven com una mena d'esquelet o de constel·lació de lletres que formen l'univers d'aquest llibre, una mica.